Princesa 49 somos un proyecto de vivienda cooperativo en el barrio del Bord de Barcelona, el primero de la ciudad. El Ayuntamiento de Barcelona nos cedió el edificio en 2016 i un any després ja empezamos las obras. Vam acabar obres a mitjans del 2018, ens vam instal·lar a l'estiu i ara fa tot just un any que estem vivint aquí i hem fet dues accions gràcies al Premi de Som Energia del Germinador Social. Una de les dues accions és que se'ns va instal·lar a tots els veïns un aparell que ens mesura el consum elèctric durant les 24 hores i el vam tenir 2 mesos instal·lat i llavors gràcies a les dades que es van extreure d'aquest mesurador se'ns va entregar el manual de l'habitatge en el qual hi ha tots els consells i totes les recomanacions per optimitzar i saber com ho podem fer per gastar menys. I bueno, per mi va ser una gran sorpresa perquè em va agafar consciència d'aparells que jo pensava que consumien poquíssim. Jo pensava que la tostadora consumia molt poquet, el forn, el microondes pensava una miqueta més però no tant. En fi, que una sèrie d'aparells em van fer sentir conscient de que consumien molta energia sin necessitat de consumir tanta, no? I estic molt contenta de totes aquestes cosetes que estem aquí en Princesa per estalviar, per mantenir una energia sostenible i per establir relacions amb altres entitats que tenen una mateixa filosofia de vida de la que portem aquí a Princesa. L'altra acció que havíem previst en el Germinador Social era la d'aconseguir, treballar per aconseguir un comptador únic a nivell d'electricitat a l'edifici, que és el que s'havia previst en el projecte, però a l'hora del subministrament amb Endesa, Endesa va obligar a tenir 6 comptadors, un per cada habitatge i el de l'edifici, de la zona comunitària. El que s'ha previst és dir, d'una banda, a explorar a nivell legal assessorament per veure com ho podríem fer i de l'altra també fer un estudi sobre un consum, una instal·lació comunitària per produir energia elèctrica amb unes plaques solars. Que precisament si instal·lem un sistema d'autoconsum com és el de plaques fotovoltaiques d'energia elèctrica que es produeix al mateix edifici i es consumeix en els mateixos habitatges de l'edifici, ens era més fàcil justificar aquest pas al comptador únic elèctric de cara a la companyia subministradora. És una cosa que no ens ha passat només a nosaltres, sinó que és també un plantejament que es fa des de l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús i que també està passant en altres casos que ja estan en marxa, com són altres edificis, com la Borda, o segurament també els que vindran. I per tant és una qüestió que ens afecta a nivell de sector i també hi ha hagut aquestes reunions, diguem-ne, amb altres agents i amb altres actors per treballar una mica conjuntament.